Hola, bon dia. Pues no res, només felicitar-vos les festes de la part de la regidoria d'esports. Desitjar-vos bones festes de Crist, que us passeu molt a gust, en companyia de família, dels amics, en coneixement i a disfrutar-les, simplement. Hola, molt bon dia a tots. Només és aquesta entrevista que m'ha vingut així un poc sense esperar-lo per a desitjar-vos bones festes a tot el poble de l'Alcora, que s'ho passeu molt bé, encara des de la meva part que me toca com a regidora d'Hisenda sé que s'ha mirat molt el pressupost, vull que ho tingueu clar, que la gent encara que les festes seran les que hi ha sempre, totes les 2 setmanetes, i bueno, més hi haurà modificacions en algunes coses, però el pressupost d'este any encara que està, i si no hi estem bé, les festes avant. Així que en tot el que hi hagi, per a la joventut, per als majors, per als no tan majors, els xicotets, hi haurà tot tipus d'actes i per a tots. Per tant, no me repito, molt bones festes a tots, que s'ho passeu molt bé i ja se veurem. Gràcies. Com a regidor de l'Ajuntament de l'Alcora, us desitja a tots els joves, majors i adults, que passeu unes bones festes, que amb tant d'entusiasme des de l'Ajuntament i des de les comissions us han preparat per a que tots puguin gaudir uns dies bons així en el nostre poble. Com ho podeu comprovar en el programa de festes, hi ha una multitud d'actes que estic segur que tots seran el millor possible per a que tots puguem disfrutar d'estos dies que tant esperem durant tot l'any. Bones festes a tots i a totes. Hola a totes i tots, com a alcorina i com a regidora de l'Alcora, vull desitjar-vos que passeu unes bones festes del Crist, que en la companyia dels vostres amics, familiars, que siguin unes festes entranyables, com tots els anys. Voldria també aprofitar per a donar-vos un abraç i un bes especial a les meves amigues i amics de l'associació Pas a Pas, que espero veure-vos aquestes festes, i no res més. Salut per a tots i a divertir-se. Bon dia, soc Mari Carmen Sancho, tot el poble me coneix, soc la regidora d'Educació, Joventut, Personal i Servicis i vull aprofitar aquesta ocasió per felicitar les festes a tot el poble de l'Alcora i com ja vos ha dit, soc la regidora de Joventut, diria a la joventut que tingui coneixement d'aquestes festes, que els bous porten cuernos i que escovar llibrets quan n'hi ha prou, n'hi ha prou. Espera que no hi hagi cap problema com a responsable de joventut, que s'ho passeu tot el millor que podeu, que l'any que ve Déu dirà, però este any disfruteu tot el que pugueu. Un beset a tots i bones festes a tot el poble. Des de la regidoria de Cultura vull felicitar-vos a tots les festes i espero que us ho passeu bé, és el desig que tenim des d'ací, des de l'Ajuntament, i sí que m'agradaria convidar-vos a que acudireu a totes les exposicions que hi ha programades. Sabeu que a tota l'arreu de l'Alcora, des de la sala d'exposicions de l'Ajuntament, fins a la sala d'exposicions de l'EPA, al igual que l'edifici de la Sang, l'església de la plaça de la Sang, o els tallers de ceràmica, allí hi ha exposicions preparades per a que vosaltres pugueu gaudir de totes elles. Recordar-vos que Jerónimo Uribe estarà en l'edifici de l'EPA i que l'associació d'artistes Contrastes estarà en el saló d'exposicions. Com ha dit abans, espera que disfruteu de les festes, que se ho passeu bé i que tingueu cuidado en els bous sobretot i en la beguda. Bon dia a tots, soc Grega, la regidora de festes. A veure, comencem les festes avui mateix allà, fins el dia 4, i estic així per a desitjar-vos bones festes a tots, que disfruteu i per comentar-vos un poquet tot el que se fa. Ja sabeu que n'hi ha activitat per a tots, per a xiquets, per a majors, n'hi ha bous, 17 en concret enguany, n'hi ha actes musicals, tots gratis, n'hi ha actes culturals, que ja us han explicat els meus companys, actes esportius, també us han contat. Estan els disfraços, que enguany s'ha apuntat amb tot gent, entre els actes culturals. El dia de les paelles, que enguany també n'hi ha a muntó, 72 en concret. Està el dia del pa i porta, que ha preparat 3.000 cadires per a que ningú se quede sense poder sopar. I els actes així més importants, ja ho sabeu tots, enguany l'actuació Soraya, gratis. Després n'hi haurà una orquestra. El dissabte també tindrem la nit del pop, que venen els fundadors del Norte, Siniestro Total, Guanarà, i després tindrem una macrodiscoteca mòbil.
hem procurat que les festes, dins de lo que n'hi ha de la crisi que tenim tots, que se mantinguen, igual que l'any passat. El que passa és que hem procurat que sigui tot un poquet més barat, però hem mantingut totes les activitats més importants. Els bous és el més important també, ja sabeu, se faran igual que l'any passat. Jo demano a tot el món que vaig en compte, que és el que més me fa patir a mi, i sobretot disfrutar tots el dia del Cristo. Ja ho sabeu, que és el dia més bonic de l'Alcora, que participa tot el món en la professó i en tots els actes, i ja està, no res més. Bon dia, des del grup municipal socialista volem felicitar a tot el poble de l'Alcora les properes festes del Crist, 10 dies consecutius de festa, d'oci, de tradicions i de devoció, en els que compartirem un programa de festes realitzat per la regidoria de l'Ajuntament, en el que han treballat moltíssima gent des de la Comissió de Festes, les penyes, les associacions. Per tant, agrair públicament tot l'esforç per part d'elles i recordar que este any el programa de festes, per a ser solidaris, la venda d'este llibre anirà directament a Càritas, i també este any tindrem l'honor i la representació de la dona alcorina representat per la nostra reina i les nostres dames. Per final, per reiterar, invitar a tota la gent que ens pugui veure des de fora de l'Alcora que vingui a participar de les nostres festes aquests dies, i a tots els alcorins, felices i bones festes del Crist 2010. Moltes gràcies.